Si habitualment jo no utilitzo la paraula artístic o art, és perquè aquesta paraula participa de la idea d'una mena de refinament de l'esperit que té un moment, o sigui, sorgeix en un moment de la història concreta, amb una geografia concreta i amb un context concret, no? Que a més té una marca de classe molt forta i que té a veure amb una mena de gairebé messianisme, no? Visionari, un messianisme visionari, no? Se suposa que l'artista és una persona amb unes dots especials per una cosa transcendent, no? Quan totes tenim dots especials, totes les feines que fem són feines tècniques, remunerades o no. Però en la qüestió de l'art, se suposa que hi ha un plus, no? Un plus jeràrquic i un plus de no sé què. I aquest plus de no sé què, en un moment com el que estem vivint, no? D'incertesa, de por, de tots aquests missatges que estem rebent, no? Totes aquestes notícies constants que estem rebent abrumadores, no? Sobre el nostre present i el nostre futur immediat. Aquesta posició gairebé profètica de l'art està com hiper pujada de volum. Ho dic en el sentit de les preguntes constants sobre com serà el futur, que se li fa a alguns perfils artístics, i les respostes que s'estan donant, no? De el futur serà així o el futur serà així. Assà. Aquestes respostes són problemàtiques, el plantejament d'aquestes respostes, perquè des del pensament crític el que es fa és l'anàlisi del que està succeint, però no sabem el que succeirà. No sabem el que succeirà a menys que assumim que el destí està escrit i que, per tant, hi ha gent capaç de llegir la pàgina següent o les pàgines següents d'aquest destí que estem vivint. Però justament això forma part d'allò que diem de la creació de conductes, no? De la cultura. I que em sembla com problemàtic justament en aquests moments que estem vivint perquè ens treu agència sobre aquest futur que construirem, d'aquí 5 minuts, d'aquí 2 hores, demà i en els propers mesos. És a dir, el futur no està escrit. Ningú no sap el que passarà. Es poden fer suposicions a partir d'un coneixement tècnic de persones especialitzades en l'anàlisi de segons quines coses. Però no podem assumir que des de l'art s'està veient com passaran les coses perquè això ens suposa una derrota en la nostra possibilitat de modificar com serà aquest futur. I sabem que les possibilitats de modificar el futur són les que són, que hi ha com tota una sèrie d'estructures i tota una sèrie de moviments que tiraran cap a una banda i cap a una altra. Però no podem acceptar, assumir, que no hi podrem fer res. Com a mínim hem de pensar que sí podrem fer res perquè aquest poder fer ens mogui justament a fer.